de 700 persones han participat avui a la cursa solidària Quilòmetres contra la fibrosi quística al Portitxol de Palma. Un rècord de participació en aquesta 15a edició per una bona causa. Augmenta la llista d'espera per examinar-se del carnet de conduir. Molt bon dia. Ja hi ha 8.000 persones a les illes, segons la patronal d'autoescoles. Miro. Mires. Senyalo. Muy bien. Lo que quiero hacer. Adverteixen que falten examinadors i que el reforç de la plantilla no ha estat prou. En canvi, la DGT argumenta que només el 10% dels que superen el teòric estan preparats per a l'examen pràctic. Al final también ya te quita las ganas, porque es que dices, cada vez que suspendes tienes que volver a esperar 2 meses, han pasado 6 meses, solo me he examinado 3 veces y yo sigo sin el carnet, que ya llevo casi 1 año que me saque la teórica. Mira, aquests anys que estem supliquant que nos deixin fer feina, com toca. I estan pendents de l'esbocament dels apartaments il·legals de Cala Llamp. El jutjat ha denegat l'ordre de desallotjament que havia sol·licitat l'Ajuntament d'Andratx, però el consistori manté l'objectiu i assegura que dimarts que ve començaran les tasques prèvies. I tot preparat a IB3 per estrenar la nova temporada. Demà és el gran dia, també, per als espais informatius. Ara mateix estem enllestint el nou plató. Un espai més dinàmic que estrenam a l'Informatiu Matí amb Antònia Ferrer. Novetats també a l'IB3 Notícies Migdia amb connexions diàries des de Menorca i Eivissa. I la directora d'Informatius, Sílvia Pol, al capdavant de l'IB3 Notícies Vespre. I un ampli equip de professionals s'han desplaçat allà on hi ha la notícia, sigui gran o petita. Avui som a Es Migjorn Gran, amb Ramiro López i a Binissalem, Laura Sánchez. Mancant hores perquè finalitzin les festes d'Esbermada a Binissalem i aquí, al Pati de la Misericòrdia, és on es traslladen els darrers actes. Serà d'aquí poc més de 2 hores, hi haurà un tast de vi, perquè tindrà lloc la Festa del Vi, l'edició número 19. Tast de vi gratuït per a tothom, no hi faltarà tampoc el ball i la música, i es convida la gent que vingui amb els vestits tradicionals. Es Migjorn Gran gaudeix de la festivitat de Sant Miquel, que dona inici al calendari pagès. Per retre homenatge a la tradició del camp d'aquest municipi, es fa una desfilada de carruatges, animals i eines del camp, amb gent disfressada d'època, explicacions, paisatges folklòrics i també actuacions musicals. I avui es clausuren les converses literàries de Formentor a Marràqueix. Mercè Valero. La Fundació Formentor tanca 4 dies de converses literàries aquí a Marràqueix amb la satisfacció d'haver atret més públic mallorquí que mai d'ençà que són itinerants. El seu president, Basilio Baldassar, es mostra optimista amb el futur, diu, de la bona literatura. És la reivindicació de la banda femenina Liras Hell, guanyadora d'aquesta edició del concurs Pop Rock, que us va oferir en directe IB3.